estamos contentos como ciudad de que se puedan hacer los campeonatos de España aquí, que el club también esté ahí con nosotros y las federaciones y que los niños puedan jugar. Després d'un 2020 molt dur, és el primer campionat d'Espanya que es pot organitzar, l'hem organitzat amb la Federació Catalana, juntament amb l'ajuda dels ajuntaments i dels clubs de Sant Boi i de Viladecans. Està sent, bé, 150 nens jugant al béisbol, menors de 15 anys, menors de 13 anys, per nosaltres, pues, tornar a la nostra normalitat. El poder juntar hoy aquí a gente del béisbol, que estamos, es un trabajo diario de promoción del béisbol a nivel nacional y a nivel territorial, es una gozada y ver cómo ha respondido la gente, encima estamos con el streaming potenciándolo y para nosotros es el objetivo cumplido dentro del marco de la celebración del aniversario que no pudimos hacer. Doncs ha sigut una experiència molt xula que ja vaig poder viure l'any passat, bueno, el 2019, i ha sigut una experiència molt xula tornar-la a poder viure amb els companys d'aquest any. És una alegria molt gran perquè poder saber que el nostre camp ha sigut elegit per poder jugar una final d'un campionat d'Espanya.